El cap de setmana ha tornat a ser especial per al barri de Sant Miquel d'Olot, que ha viscut la seva festa major. L'acte estrella d'aquesta celebració ha estat més que mai el Ball Pla, la desfilada de persones guarnides amb vestits de paper, que no deixa ningú indiferent i que ha complert 3/4 de segle. 75 anys no es celebren cada dia, però al barri de Sant Miquel d'Olot cada any es posen les seves millors gales per tal de celebrar la seva festa. La peculiaritat, com saben molts, és que els seus vestits més bonics són de paper, una tradició que va arribar dissabte als 3/4 de segle, amb una desfilada que va comptar amb més de 250 participants, entre ells algunes de les antigues pubilles del barri. Cada un d'ells portava unes mudes d'allò més delicades, fetes amb paciència durant tot un any, al cosidor de Sant Miquel, on una dotzena de col·laboradores cosen a mà cada un dels vestits que després es llueixen a la desfilada. Cosir i el paper, i això també ho fem de paper, i bueno, amb planxa, o planxem, amb filafina i tot això. El vestit de paper es fa amb paper crep, o amb paper pinotxo, d'aquest més gruixut, i després es posa la friselina de paper perquè aguanti una mica més, i a l'hora de cosir, el cosim a màquina normal o a mà, doncs després t'aguanta més amb la friselina de paper. I bueno, després fem els patrons igual, tot com si fos un vestit normal. Es talla i es cos amb màquina o a mà. S'embasta, tot el mateix procediment. Com sempre, un dels vestits més esperats era el que portava Palmira Collell, una de les persones més entranyables del barri que encara surt amb la seva muda als seus 90 anys. La Palmira porta 60 anys portant un vestit de paper pels carrers del barri. La història diu que aquest ball va néixer de broma com a resposta estrafolària a la desfilada classista que tenia lloc durant les festes d'altura per part de l'alta societat olotina. Al final, el que ha sobreviscut fins als nostres dies és la versió festiva del barri de Sant Miquel.